Pròleg. Com evident, experiència mostra la debilitat de la nostra memòria, sotsmetent fàcilment a oblivió no solament els actes per longitud de temps envellits, mas encara els actes frescs de nostres dies. És estat, doncs, molt condescent, útil i e expedient deduir en escrit les gestes i e històries antigues dels homes forts e virtuosos com si en espills molt clars, exemples e virtuosa doctrina de nostra vida, segons recita aquell gran orador Tuli. Llegim en la Santa Escriptura les històries e sants actes dels sants pares, del noble Josué e dels reis, de Job e de Tobies, e del fortíssim Judes Macabeu e aquell i poeta Homero ha recitat les batalles dels grecs, troians i e de les amazones, titus livius dels romans, de Scipió, d'Aníbal, de Pompeu, d'Octovià, de Marc Antoni i e de molts altres. Trobam escrites les batalles d'Alexandre i e d'Ari, les aventures de l'Ansalot i e d'altres cavallers, les faules poètiques de Virgili, d'Ovidi, de Dant i d'altres poetes. Los sants miracles i actes admirables dels apòstols, màrtirs i altres sants. La penitència de Sant Joan Baptista, Santa Magdalena i de Sant Pau Ermità, i de Sant Antoni, i de Sant Onofre, i de Santa Maria Egipsíaca. I moltes gestes i innumerables històries són estades compilades per tal que per oblivió no fossin delides de les penses humanes. Mereixedors són d'honor, glòria i e de fama i e contínua bona memòria los homes virtuosos i e singularment aquells qui per la república no han recusat sotsmetre llurs persones a mort perquè la vida d'aquells fos perpetual per glòria. E llegim que honor sense exercici de molts actes virtuosos no pot ser adquirida i e felicitat no pot ser atesa sens mitjà de virtuts. Los cavallers animosos volgueren morir en les batalles ans que fugir vergonyosament. La santa dona judic, a bànimo viril, gosà matar Olofernes per derlliurar la ciutat de l'opressió d'aquell. I e tants llibres són estats fets e compilats de gestes e històries antigues que no seria suficient l'enteniment humà comprendre i e retenir aquelles. Antigament, l'ordre militar era tengut en tanta reverència que no era decorat d'honor de milícia, sinó lo fort, animós, prudent i e molt expert en l'exercici de les armes. Fortitud corporal i e ardiment se vol exercir amb saviesa, com per la prudència e indústria dels batallans, diverses vegades los pocs han obtès a victòria dels molts. La saviesa e astúcia dels cavallers ha bastat aterrar les forces dels enemics. I e per so foren per los antics ordenades justes e tornets, nodrint los infants de poca edat en l'exercici militar, perquè en les batalles fossin forts e animosos e no haguessin terror de la vista dels enemics. La dignitat militar deu ser molt decorada, perquè sense aquella, els regnes i e ciutats no es podrien sostenir en pau, segons que diu el gloriós Sant Lluc en lo seu Evangeli. Mereixedores, doncs, lo virtuós i valent cavaller d'honor i e glòria, i e la fama d'aquell no deu preterir per longitud de molts dies. E com entre los altres insignes cavallers de gloriosa recordació, si ha estat aquell valentíssim cavaller tirant lo blanc, del qual fa especial commemoració lo present llibre, per so d'aquell, e de les seues grandíssimes virtuts de cavalleries, se fa singular a e expressa menció individual, segons reciten les següents històries.